Em sembla rar el talent. El talent innat, no? Bueno, no sé si hi ha diferència entre... Bueno, sí, talent innat o talent. Això que hi ha gent que diu que el talent es treballa, per exemple, i hi ha gent que hi ha una cosa que és el talent innat, que neixes amb això. No, em sembla una cosa estranya, no? Com en una família de metges o advocats de tota la vida, de cop neix una petita personeta amb un talent innat per cantar òpera o per ballar dansa. I no, no hi ha avis que ho hagin fet o besavis que s'hagin implicat. I de cop tots es queden sorpresos d'aquest talent innat d'aquest nen o d'aquesta nena. Sembla una cosa rara perquè no hi ha una fórmula màgica com la Coca-Cola, no? Per tenir un talent o un altre, diguem. Sí. Potser lo rar té aquest component màgic que no saps ben bé explicar què és.